Hola, sí, sentiu bé. Bona tarda, bon vespre a totes i a tots. Gràcies per assistir en aquest acte, a la presentació del darrer llibre de Jordi Martí Font, Tarragona desballestada, llegiu de cendra o peixum. Jo en primer lloc volia agrair-li al Jordi que em demanés que fes aquesta presentació, com especialment que em proposés escriure el pròleg d'aquest llibre, perquè per mi ha estat un plaer poder contribuir en aquest recull d'articles, tant pel seu contingut com pel moment en el que surt. El títol, ja només el títol, crec que és més que suggerent. Un títol que parla, no?, o que ens pot suggerir que és una crítica a la situació actual de Tarragona, no? Quan parlem d'aquell com que s'ha desballestat, doncs estem parlant d'una cosa que s'ha destruït, que s'ha desmuntat, que s'ha desmanegat per treure'n algun tipus de profit. I per tant, algú pot pensar, doncs, que és una crítica, no?, a aquest afonament, no?, de la ciutat per treure'n un profit, o algú hi pot veure, doncs, el joc de paraules, doncs, parar l'atenció en aquest prefix des, no?, que indica inversió, que indica oposició, que indica negació, i jugar amb el que ens suggereix, no?, aquest ballestero, no?, que recorda un ballestero. I efectivament són les dues coses, jo crec que és la crítica a la situació actual de la ciutat, és la crítica a com ha quedat la ciutat després de més d'una dècada de polítiques ballesterils, i alhora és un suggeriment a que alguna cosa pot canviar, que alguna cosa nova pot venir traient-nos de sobre el responsable o un dels responsables d'aquesta situació. Per tant, una mena de preludi del que podria arribar a venir. I al llarg d'aquest llibre, els articles que s'hi recullen tenen aquesta doble visió. D'una banda, doncs, de la crítica a les polítiques que s'han implementat a la ciutat de forma més formal o directa, o de forma més indirecta i més subtil. I alhora és posar llum a totes les lluites que s'han anat desenvolupant, i recollir-les i és visibilitzar-les. Presentar el Jordi Martí a Tarragona, la veritat és que jo crec que és una, perquè crec que pràcticament tothom sap perfectament qui és el Jordi. Ell necessita molt poca presentació. És conegut tant per la seva tasca com a docent, és conegut per la seva vessant artística com a músic i component dels Lunàtics, és conegut com a articulista, com a escriptor, com a filòleg, i darrerament, a més, doncs, gent que potser no coneixia totes aquestes vessants l'ha conegut per ser un dels regidors de la CUP de Tarragona. Però jo crec que el Jordi és especialment conegut a Tarragona, al camp, arreu dels països catalans i també a part de l'estat espanyol, per la seva vessant com a activista incansable, com a activista de nombrosos col·lectius. I de fet, en el llibre podeu trobar el recull. Jo no m'atreveixo a llegir-los tots, perquè des de la seva actualitat militant, doncs, dins de la secció sindical d'ensenyament, deixa de ser una eina de la CGT, a la CUP de Tarragona, a tenir llibertària normal, Casa Popular Senyor de Foc, l'Associació de Professionals i Estudiosos de la Llengua i Literatura Catalanes, la PEC, és membre soci d'Òmnium Cultural, de la Plataforma per la Llengua, del Centre Quim Soler de la Literatura i el Vi, de l'Associació Prioritats, del Casal Popular Carrasclet de Falset, del Casal Popular Despertaferro de Reus, de l'Associació Cultural Mundial de Bros, de Radio Terra, de Crític, de la Biblioteca Anarquista Maria Rius de Lleida. I si a més a més hi afegim tots els col·lectius als quals ha estat membre, la llista encara és més llarga. Jo els llegeixo tots,
perquè se n'havia molt, però m'agrada destacar, pensava que ja no ho feia, però veig que el llibre m'ha inclòs, que acaba la seva presentació normalment recordant que també va ser soci del Club de Futbol de Marçà i de l'Oficina Municipal de Marçà. I a mi m'agrada molt cantar així això perquè és com una manera d'intentar treure-li ferro a la gran quantitat de llocs on ha participat i on ha contribuït, però realment ens sorprèn a totes, no? És una persona àvida de militància, és una persona que necessita estar a molts llocs, engegar molts projectes i que allà on és, doncs, ell li entrega doncs, tot el que pot i més i no sé com ho fa, crec que és un malabarista del temps i que aconsegueix les seves fiades moltes quilometrades, però en definitiva tenim doncs, el gust no? i l'honor moltes de comptar amb ell perquè és capaç de dividir-se no sap massa bé com. I avui estem aquí per parlar d'aquest llibre, d'aquesta Tarragona desballestada i permeteu-me que breument llegeixi precisament la introducció que ell mateix escriu i que dona inici al seu llibre. Diu, aquest és un recull d'articles que podríem considerar a continuació i alhora complementari del que vaig publicar ara fa poc més de 10 anys, el 2008, al voltant de les lluites socials avingudes al camp, mentre a una de les capitals, Tarragona, hi governava Joan Miquel Nadal. Si aquell portava per títol ni Nadal ni Setmana Santa al camp 10 anys d'opinió crítica, aquest també utilitza el cognom de l'actual encarregat de la finca per posar-se títol, Tarragona desballestada, lleixiu de cendra o pixum. Com si fos un atil aficionat, Josep Fèlix Ballesteros ha superat en acumulació de desastres l'anterior etapa del poderet tarragoní caracteritzada per la total impunitat nadalenca i per l'acumulació d'abandonament i mala gestió. I mira que era difícil d'aconseguir, però la mateixa estructura putrefacta i tenint en compte els anys passats ha aconseguit afonar més encara la ciutat. Això sí, si bé Nadal va ser capaç d'intentar fer net en el seu propi govern a partir de l'escàndol de terres cavades, Ballesteros ha estat incapaç de fer net de res, ni tan sols de la ciutat, sotmesa a una acumulació de merda difícil de superar com a conseqüència d'una absoluta mala gestió d'uns diners destinats al contracte de la brossa que serveixen pel que serveixen. Ell comença el llibre així i jo crec que ràpidament ens podem fer una idea de què és el que podem trobar-hi. I a part de claredat en la forma d'explicar allò que ha d'explicar i a part doncs, de parlar sense embuts i d'una manera àcida, el que hi trobem bàsicament són doncs, articles que es divideixen doncs, amb aquestes dues temàtiques, és com una mena de diàleg dialèctic, no? Que allò que veiem que respon a l'afonament de la ciutat, però a la vegada també incorpora doncs, totes les lluites que s'han anat gestant, perquè de la mateixa manera que la situació actual de la ciutat no s'ha produït d'un dia per l'altre, sinó que és el resultat d'anys i anys de que algú s'hi esforci per arribar a la situació que hem arribat, doncs d'aquesta mateixa forma, les lluites que avui podem veure que són capaces de plantejar una alternativa a la ciutat també fa temps que s'han anat gestant. El llibre es divideix en 5 blocs que recullen articles que han estat publicats en diferents mitjans digitals tant de Tarragona com del Camp com a nivell principatí i com deia s'estructuren en 5 blocs. Un primer bloc que és Tarragona vive combativa del passat al futur, un segon bloc que seria el municipalisme llibertari, la CUP de Tarragona com a exemple, un tercer bloc que fa referència als jocs de la fam, un quart bloc que parla sobre la CAFPA Tarragona i un últim bloc dedicat als lladres. Per què és important aquest llibre? I jo amb això ja acabo. Doncs és important, en primer lloc, per tres qüestions. La primera, pel que explicava, perquè és una explicació molt clara de l'estat actual en el que ens trobem, de l'estat de la nostra ciutat, però també, fins i tot, de l'estat a nivell de camp. I a més, és una explicació que no és una fotografia, sinó que podem veure no? com s'ha anat gestant, no és una
un llibre descriptiu del que tenim ara, sinó de com s'ha anat gestant tot plegat, perquè recull doncs, articles que s'han que va escriure doncs, des de fa una dècada. En segon lloc, perquè parla dels responsables, és a dir, amb noms i cognoms, dels responsables directes, dels responsables formals o d'aquests responsables que normalment romanen a l'ombra i que, per tant, no sempre els posen nom i cognom, i també doncs, dels lobbies, d'aquests lobbies de poder que són qui realment mana. Podem parlar, per posar alguns exemples, no? De la petroquímica, de l'Església o de les grans empreses multinacionals com pot ser Fomento. I igualment doncs, també incorpora el paper clau de la repressió del tot plegat. I per últim, com deia, és important perquè juntament amb això també es visibilitzen doncs, totes les lluites, totes les lluitadores, tots els lluitadors que ens fan possible avui imaginar que les coses només es poden fer millor, que és el que algunes ens diuen, no? Les coses poden fer millor, és que no és massa difícil que les coses es facin millor, sinó que les coses es poden fer radicalment diferents, que és el que fa falta. Però a més, aquest llibre és important per mi per dues qüestions personals. I per això li agraeixo a Jordi que em permetés escriure el pròleg. El Jordi, m'agrada dir que serà sempre una persona jove, és un dels històrics de Tarragona i del camp per tota la seva contribució i perquè amb els seus articles ha crescut molta part de la militància de l'esquerra independentista i de l'esquerra anticapitalista a la nostra ciutat i a les nostres comarques. I malgrat que jo doncs, ja feia molts anys que havíem coincidit en diferents espais, fins i tot en diferents discussions, treballar plegats no hi havíem treballat mai. I és a partir d'entrar com a regidors, com a càrrecs electes dins de l'Ajuntament el passat maig del 2015 que comencem a desenvolupar una tasca d'activisme i militància plegats, perquè ja sabeu que per la CUP doncs, les institucions són un camp de batalla i és l'espai on de manera lliberada desenvolupem la nostra militància, a banda de moltes altres militàncies que puguem fer. I a partir d'aquests doncs, més de 3 anys, la veritat és que hem compartit moltíssimes anècdotes, anècdotes que podria començar el primer dia quan havíem de prometre el càrrec i permeteu que ho expliqui perquè realment crec que és bastant il·lustrador. Allà, entre mig de l'emprenyament generalitzat, doncs ens vam rentar en Jordi i jo amb una samarreta cutre editada per nosaltres, la gent sap que som dos reputats dissenyadors gràfics, la samarreta l'havíem editat amb el Paint, amb el programa aquest de l'any de la Pico, amb un lema que posava volem una acció de la qualitat de l'aire, jo crec que la podríem reciclar pel 2019, i allà enmig de tot aquest emprenyament doncs, destacàvem no només per la samarreta, sinó perquè en Jordi va passejar amb un TV de Peret, el rei de la rumba, perquè em va assegurar que només prometria per aquest rei i per cap altre, encara que fos per imperatiu legal. Aquest va ser el primer que vam estar allà i això va ser una tònica una mica generalitzada d'intentar posar un toc d'humor per fer més suportable doncs, la dinàmica d'un espai que existeixo per nosaltres en un camp de batalla en tota regla. I ha estat un plaer compartir aquests més de 3 anys amb el Jordi allà dins, a mi m'agrada gens que siguin coses d'aquest estil, no m'haguessis cap de res, però posar el rostre, la veu i el cos, també el cos per un projecte col·lectiu durant aquests anys al seu costat, ha estat realment d'agrair perquè nosaltres hem anat allà a denunciar, hem anat allà a batallar i per tant el poder també es defensa i també ataca. I hem calumniat, ens han atacat, ens han intentat fer fora directament i tot això, doncs, el país o al costat d'una persona que no només no s'arronsa quan els amos de veritat i les seus titelles doncs borden o intenten queixalar, no només no s'arronsa, sinó que a més respon amb contundència i amb elegància, doncs això és molt agraït. I no ha estat gens fàcil posar lleixiu figurada, en un sentit figurat i literal, al mig del saló de plens i veure, doncs, en part reflectida la intensitat no, d'aquests més de 3 anys, en part d'aquest llibre, doncs per mi és bonic, realment. I quan em va facilitar els articles perquè escrivís el pròleg, doncs hi ha una part no, que diu, bueno, mira,
això perdurarà, no? Hi ha moltes coses que no quedaran escrites, que són totes les converses que hem sentit, totes les cartes que ens han enviat de forma anònima, avui ho potser de saber. Jo crec que podries arribar a recollir tot això. Però bé, a mi em va agradar i m'honora, no?, poder fer el rodat. I després hi ha un segon motiu, pel qual penso que és important aquest llibre, o per mi és important, que és que jo em vaig incorporar molt a la militància, a l'activisme, malgrat que a casa meva tothom és militant i tothom és activista, i precisament un dels primers articles que vaig veure quan vaig estar collegint era una entrevista que feien a l'Assemblea per l'Habitatge, que és el primer espai on jo vaig començar a participar, juntament amb altres companyes de la Cesta de Foc i altres companyes, doncs, de l'esquerra anticapitalista. I per tant, llegir aquests textos, aquests articles que s'escriuen quan precisament algunes van començar a militar, a practicar el nostre activisme, és realment... jo crec que és una cosa que no et deixa indiferent, perquè te n'adones que les preguntes que fèiem llavors segueixen sense resposta avui. I per tant, aquest llibre és interessant perquè és alhora una mena de mirada retrospectiva que ens ensenya, no?, d'on venim i com s'ha anat gestant tot això, i alhora un mirall del present per entendre i per contextualitzar tot el que estem vivint. Res més, agrair-te, Jordi, que hagi recollit tots aquests articles, agrair-vos a vosaltres que estigueu aquí i convidar Jordi, gràcies per ell, l'autor d'aquest llibre. Bé, doncs ara em toca parlar a mi i començo explicant que això és una venjança. La venjança seria, diguéssim, una cosa que estaria situada dintre de la tria de paraules a la part negativa, si no fos perquè Vendetta és segurament un dels còmics, no pel·lícula, un dels còmics més interessants per entendre com hi ha diverses formes d'enfrontar-se al capitalisme, i una d'elles precisament també és la venjança. I la venjança no, diguéssim, des de l'odi, sinó des de la ironia absoluta. És venjança i va ser cuinada com a conseqüència precisament de veure com fa uns dos anys, amb una de les escassíssimes entrevistes que, bueno, igual és l'única entrevista que han fet l'anterior alcalde de la ciutat a la premsa, concretament a tot Tarragona, una extensa entrevista a Joan Miquel Nadal, el periodista en qüestió li deia tal com deia jo no sé què, i tornava, i tal com deia jo no sé què més, i Nadal deia sí, jo estic d'acord, perquè això eren uns atacs terribles contra ell, però ell deia que estava d'acord. I aleshores no cal ser, diguéssim, arribar a aquest punt per tal de conèixer això que és la deducció, però la deducció està clara, i és que sobre aquesta ciutat no hi ha textos. I no hi ha textos de cap tipus. Hi ha hagiografies encomanades a periodistes que treballen precisament molt bé escrivint hagiografies, però hi ha molt poc text, diguéssim, que perduri. I, vulguem o no, tot i que les notícies avui corren a través de les xarxes, el paper és allò que acaba fixant encara avui precisament allò que diem i allò que de 15 anys continuem dient. Com a conseqüència d'una recerca que estic fent de fa un temps, que començava el 1842 i acaba el 2017, això del llibre negre que vaig presentar amunt i avall, m'ha passat una cosa molt curiosa, és que tot allò que era el segle XIX fins al 1939, és a dir, ja dintre del segle XX, era facilíssim de trobar. Era molt complicat, però era facilíssim quan ho trobaves, precisament. A partir del 39 fins als 80, finals dels 80, la cosa anava fent i començava el desert precisament a partir de finals dels 80 fins a l'actualitat. I algú dirà, no pot ser, doncs sí. La recerca sobre àmbits que no són estrictament de poder, és a dir, aquest poder que es permet pagar, per exemple, dominis o pàgines web i fins al final dels temps, doncs el que fa és que totes les opcions militants, quan dic totes, dic totes, siguin i siguem incapaces d'acabar mantenint a internet la nostra pròpia veu. I com que hem pensat que la nostra veu
té molta més amplificació dintre de l'espai de les xarxes, doncs el que acaba generant això és que bona part d'allò que dèiem i allò que diem desapareix absolutament i no en queda ni rastre. És un desastre absolut i encara no som prou conscients, però historiar les resistències actuals en què pràcticament tot l'activisme funciona a través de les xarxes serà impossible. I evidentment serà possible i estudiar el poder perquè el poder tindrà gent i encarregarà precisament mantenir-se. L'Ajuntament de Tarragona va acordar el nostre mandat passar a enregistrar els plens i no transcriure'ls. I això no és cap ximpleria. És una forma de fer desaparèixer precisament els debats, perquè els debats als actes actuals no queden transcrits. Posa, intervé el senyor no sé qui, contesta la senyora no sé què més, però no es diu què deia un o què deia l'altre. Per tant, en certa manera, el llibre té una intenció per aquesta banda. És una continuació directa de Nadal i Setmana Santa, que és l'anterior llibre, que no parlava del Nadal. El Nadal sortia, i perquè doncs, sortia perquè era, i aquí, això és un llibre en què surt més el Ballesteros, però no és un llibre sobre Ballesteros. És un llibre sobre Tarragona i els seus voltants. I els seus voltants vistos des de la resistència que existeix i que precisament ha existit. El llibre comença amb unes entrevistes, entre les quals hi ha l'Assemblea de l'Habitatge, que és ben curiós de llegir ara, perquè 10 anys després de fer l'entrevista t'adones que el poder, diguéssim, urbanístic, que és aquell que fa de regidor d'urbanisme a la ciutat, no que està assegut a la cadira, sinó que realment mana de com la ciutat s'ha de construir urbanísticament, que només ha vingut al ple una sola vegada, per cert, durant aquests 4 anys últims, però va vindre un dia i per això el vam felicitar, tot i que la resta de regidors van enfadar, però estava present a la sala, vam dir que estàvem contents que un dia doncs, el senyor García fes cap al ple per tal de que li vinguessin la cara al regidor d'urbanisme de la ciutat, perquè fins aquell dia no s'havien vist el seu representant i que evidentment era necessàriament el seu representant. Però el dia que va vindre ell, doncs, si ens llegim allò que deia l'Assemblea d'Habitatge quan estava escrivint el POU de la ciutat, veurem que tots aquells perills que s'anunciaven són els perills que precisament doncs, l'actual govern ha tirat endavant. Però l'actual govern és el responsable d'això. O sigui, hi ha altra gent que mana moltíssim més que l'actual govern. Hi ha molta altra gent que no surt d'aquí ni tan sols perquè no la podem anomenar. I això és una cosa, diguéssim, absolutament tràgica, però que és així. No la podem anomenar perquè si l'anomenéssim, com que no tenim, diguéssim, la constatació exacta i legal de que són culpables, tot i que ho són, he dit moltes vegades que totes les denúncies que han fet, a la Fiscalia, com on sigui, d'allò de que acusàvem els lladres, els corruptes i d'allò, sempre i en totes les ocasions deien veritat. Que després l'actual justícia, entre cometes, decidís no jutjar-los, perquè cada dues setmanes se'n van junts a sopar a Joan, o són amics, que amb qui no cal ni tan sols el sopar per tal de ser-ho, doncs és un altre tema. Però que cada una de les denúncies que han fet són reals, queda ben clar. Queda ben clar a la denúncia sobre fomento de construccions i contractes, que la Fiscalia diu que sí, que allà hi ha una cosa, però que com que no m'ha assenyalat directament el culpable, doncs no tiren endavant. Però la feina de la Fiscalia precisament és, un cop vistos els indicis, fer la feina que no hem de fer altres, que no som investigadors o investigadores privades. Però bé, és el que hi ha i és el que tenim. Per tant, la constatació de que ha de quedar constància d'aquest enfrontament és una de les primeres necessitats del llibre. I és per això que la primera part ha sigut Tarragona Viva i Combativa del passat al futur. I abans d'aquestes entrevistes hi apareixen moltes coses. Hi apareix, per exemple, l'article que vaig fer quan va néixer l'esquerra independentista del CAMP, que és, diguéssim, una coordinadora que avui no està sent tan activa com quan va néixer els anys de continuació, però que va ser imprescindible per tal d'establir una cosa que ara existeix, que és una xarxa densa d'organitzacions molt diverses, com hi ha la CUP, hi ha sindicats, hi ha organitzacions juvenils, hi ha moltes altres coses que estan dintre del mateix espai. I apareixen, evidentment, moltes reflexions sobre el món del treball, perquè continuo pensant que, tot i que el sindicalisme tingui formes estranyes i a vegades absolutament fora d'època,
lo centre de bona part de tot que fem està dintre dels diners que cobrem venent les hores de treball de l'absoluta majoria de la població, que són precisament aquells i aquelles de qui no tenim ni història perquè precisament no ens dediquem a contractar gent perquè ens la facin, però evidentment que són aquells i aquelles que acaben constituint i construint la història amb majúscules. Avui, però aquest any estem commemorant l'aniversari, cada any el commemorem, però aquest any de forma especial, perquè a més a més tenim diverses commemoracions públiques i a banda d'alguns llibres que en parlen, de la vaga de la canadenca, en què evidentment, tot i que als nostres instituts avui en dia encara hi surti, però no de forma destacadíssima, doncs hauríem de tenir clar que és l'Espanya que vam aconseguir l'absoluta majoria de la població d'aquest país i com a conseqüència també després d'altres llocs del món, doncs la jornada de 40 hores. Ja sabem que ara no les fem potser i que molta gent en fa moltíssimes més, però que està clar que aconseguir això va ser conseqüència d'una vaga amb totes les lletres i amb totes les conseqüències. I que a més això se produïa abans que en moltíssims altres llocs es fes el mateix. De fet, hem sigut sempre pioners i pioners. El llibre també inclou alguns d'aquests pioners i pioners d'aquesta ciutat, d'aquests que, desgraciadament, costa tant assabentar-te que existien que quan jo no assabentava, com a mínim, anava a explicar que existien. El Formós Plaja i la Carme Paredes, que van construir una impremta a prop d'on vinc jo, a la part baixa, al carrer Rebolledo, on es van arribar a publicar centenars de milers de panfletos per a Barcelona la llei de repressió del sindicalisme prohibia, prohibia, perseguia i empresonava a qui imprimia qualsevol cosa. Aleshores, ell va vindre a viure a Tarragona, ella era la filla dels conserges de la caserna militar que hi havia aquí on hi ha la URB ara, i aleshores es van ajuntar els dos i evidentment era el millor lloc on amagar-se dintre del quartel militar, i mentre ell s'amagava al quartel militar els dos van construir una impremta que va acabar, diguéssim, abastint a totes les esquerres d'aquest país de papers impresos que eren importantíssims, entre elles la carta, no sé si diuen exactament, però és la carta al soldat del Marcelí Domingo, que va ser un panfleto on s'explicava que els soldats no havien de lluitar per la pàtria en abstracte, sinó directament per una pàtria que els donés tots els drets socials possibles i que va tenir, diuen, centenars de milers d'impressions. Es van imprimir aquí a Tarragona a partir d'ells dos o l'Alomà, que fins que el seu net no va decidir fer un treball de tec, de final de batxillerat, en què d'això ningú sabia qui era la persona que havia construït, diguéssim, jo crec que l'experiment cultural més important dels anys 30 dintre de la ciutat i, sobretot, que havia sigut, i això era, diguéssim, i avui encara és una cosa, diguéssim, per reivindicar, director del diari de Tarragona, sent ell un guixaire que es va construir a si mateix anant a llegir els clàssics de tots els pensaments possibles a la biblioteca de la ciutat. Jo crec que era un personatge d'aquests, diguéssim, que calia dir. Però això és la part, diguéssim, històrica que tenim al davant i d'allò. Tenim avui, ja, finalment, un lloc on Nafo va caure i va deixar de viure en aquesta ciutat amb un, encara amb una portada del diari de Tarragona infecta, que recorda això, una portada del diari de Tarragona franquista, no vull dir que avui no ho sigui, però en aquest moment ho era moltíssim més i que evidentment explica és una mort produïda durant un enfrontament per recordar, no de forma històrica, sinó perquè dos dies abans havien matat uns obrers a Vitòria. Era molt curiós que a Vitòria la imatge de Nafo estigués al mig del carrer i aquí a Tarragona ningú sapigués pràcticament qui era, a banda dels seus familiars, la gent de Tarragona, Patrimoni del Pau i la Trena Llibertària del Mar. Era bastant curiós, perquè evidentment a Vitòria no estan entre els àmbits militants, diguéssim, la imatge de les persones assassinades d'aquells dies, sinó una imatge pública de carrer, en què tota la ciutat sap què va passar i sap les conseqüències que va tenir. Aquí això era impensable absolutament. Però forma part també del control d'un de la història més recent que exerceixen aquells que manen. Podem saber, diguéssim, tots de les capes que han tingut cada una de les figures que durant aquests dies passaran pels carrers de la nostra ciutat, però no podem saber, en canvi, cap de les lluites que han donat, d'alguna manera, formes de vida millors a les persones que viuen en aquesta ciutat.
i no podem saber, evidentment, perquè qui hauria d'explicar-ho ni ho explica ni de cap manera interès per explicar-ho, perquè només faltaria que, a més, hi hagués algú que s'enviarés amb allò i passés a aprendre doncs, que sortir al carrer i mobilitzar-se no és una cosa negativa, sinó que és una cosa imprescindible. La segona part del llibre parla d'això de la CUP, que és una cosa, diguéssim, bastant curiosa. No parla de la CUP com a organització, tot i que hi ha articles que parlen d'això de la CUP com a organització, sinó que parla, diguéssim, de la pràctica dintre de l'espai de l'Ajuntament i dels enfrontaments, de les denúncies i de l'explicació de coses tan clares com que el senyor Pau Pérez, que és la segona persona més important d'aquesta ciutat a nivell decisori dintre de l'Ajuntament, era i tenia vot com a representant de l'Ajuntament al Consell de l'Autoritat Portuària, alhora que era el seu secretari, el secretari gerent, i que amb el seu vot es va atorgar per una indemnització de 100.000 euros o 200.000, no importa massa. Això vam denunciar-ho i s'ho he explicat aquí perquè en quedi nom i constància, perquè això va ser així. El que passa que van dir que això era delicte. A mi no importa res que no sigui delicte, això és un robatori, encara que diguem d'una altra manera. I per tant, s'ho he escrit aquí per això. Igual que moltíssimes de les intervencions que han fet a l'Ajuntament, perquè encara quan dius que quedi que consti en acta, ho han d'apuntar. I quan diem això, el que acostumem a dir són noms de persones. Crec que és superimportant que els noms de les persones quedin, perquè si no sembla com si hi hagués caigut una maledicció del cel i diguéssim... No sé, i la ciutat estigui molt bruta perquè hi ha molta brutícia. I si està molt bruta és perquè una part dels diners del contracte de la brossa se l'embutxaca algú, que té noms i cognoms, però que no podem dir-los en veu alta, tot i que els hem denunciat públicament. Per tant, és important que algú i que hi ha gent que ho fa, però són pocs encara, digui els noms en veu alta i tothom sàpiga qui són les persones que roben, perquè també robar, diguéssim, desviar diners d'una cosa a l'altra. La Fiscalia va dir que és veritat que una part important del contracte de la brossa no es dedica, no hi havia constatació que es dediqués a allò que s'havia de dedicar, però no ho va investigar, va dir que no era, diguéssim, la seva feina. I, evidentment, això doncs, cal explicar-ho, diguéssim, en noms i cognoms. I cal explicar que l'alcalde doncs, amb tot veu a Déu i sa mare parlant des de l'Ajuntament i que quan la gent cridava Ballesteros i Visió no era la gent de la CUP, sinó que una amplíssima part de la ciutat que li deia això, que segurament patirà d'amnèsia i acabarà, diguéssim, oblidant-ho, però que està ben més clar que l'aigua, doncs que hi ha una sèrie de coses que cal dir en veu alta, perquè si no es diuen les coses en veu alta, diguéssim, primer la gent pateix d'afonia, segon, se n'acaba oblidant, i tercer, se provoca un silenci, que doncs, és aquell silenci que sortia al primer llibre, quan parlava de Nadal i Setmana Santa, parlava sobretot de la processó del silenci, que era precisament el símbol total de la ciutat, que és la mobilització total amb tota la gent callada i compte d'algú que parli perquè hi ha que trenca la tradició precisament que està callats i això evidentment ho va fer gent que durant moltíssim temps ho va anar trencant i intenta una mica llibre-se una mica de fet d'això. Hi ha un capítol que jo hagués volgut estalviar però no he pogut fer-ho perquè després descobrir molt sobre això doncs sap que ha de sortir i és el capítol que és això dels Jocs de la Fam, que és una cosa, diguéssim, de l'esperpent total i més absolut, però també acompanyat del robatori. Al començament surten un total de, sembla que són 5 articles que vaig escriure perquè jo, igual que el 100% de la població, inclòs a Ballesteros, no sabíem què eren els Jocs Mediterranis, ni quan faltaven 2 anys perquè es fessin. I aleshores, bueno, com que hi ha arxius, doncs vaig anar, diguéssim, a veure què passava i a saber què era jo. Clar, també ho flipava molt, perquè això dels mediterranis, diguéssim, té una història de vòmit total. Però no diria dir ridícul, no? Però, hòstia, les Olimpiades renovades triomfen. L'olimpisme, diguéssim, és una presa de pèl absoluta, però ara no traiem aquesta presa de pèl. Anem, diguéssim, a les seves conseqüències segones. Com que a banda de presa de pèl va ser un negoci que va funcionar, doncs automàticament un cop el valor de Coubertin aquest va començar a tornar diguéssim, a fer aquesta cosa dels Jocs Olímpics, van sortir imitacions a diversos Jocs del món, no una ni dos, moltíssimes. I van sortir els Jocs Panamericans, els Jocs
Bolívar, els jocs de no sé què més, jocs de tot arreu. Un dels que van sortir van ser els jocs mediterranis. Els mediterranis van sortir i, vinga, jocs mediterranis, símbol olímpic, de seguida el Comitè Olímpic Internacional va veure que allò era, diguéssim, una... doncs, una competència deslleial i va insistir perquè es creessin normes internacionals per controlar els símbols. Els Jocs Mediterranis no tenen un símbol olímpic, ho tenim prohibit, de fet, perquè van intentar utilitzar-lo les primeres vegades, com explico aquí, no és que vagi més de casa meva, hi ha un llibre pitjat a internet que explica precisament els Jocs Mediterranis segons, perquè els Jocs Mediterranis segons van donar a Barcelona, en ple franquisme. I el franquisme va intentar utilitzar-los per tal, precisament, de blanquejar el franquisme. I la persona encarregada de blanquejar aquest franquisme era un jove esportista, que a més també era periodista, i que a més sobretot era falangista, i que es deia Samaran. Samaran va ser la persona que va anar als primers jocs mediterranis i, com que va veure que allò doncs, li agradava, va proposar que Espanya fos l'organitzadora. Tenia molt 20 i pocs. I vam dir que sí. I precisament aquest el Conde Vallellano, que donava nom als nostres carrers fa uns anys, bueno, ja encara li vull així, però el Conde Vallellano aquest, que era, que tenia una relació amb Tarragona flipant. Sabeu quina relació té el Conde Vallellano amb la ciutat? Bueno, el Conde Vallellano era el ministre de Fomento al moment que van fer que passés per aquí. En cas de van, clar, que això era molt important i li van dedicar doncs, un carrer. Però el Conde Vallellano va morir d'un infart just un any abans que se tirés endavant aquest projecte que ell abanderava un cop aquest jove esportista i periodista i falangista diguéssim, havia explicat que s'havien de fer aquests jocs. Bé, no els havien de fer, però jo, això anava molt bé perquè total que aquest jove esportista, falangista i periodista s'ha presentat davant del franquisme del moment i va dir, bueno, si ell no ho fa, ja ho encapçalo jo. I és així que doncs, Samaran va ser el primer regidor d'esports d'Europa, esports sol, perquè el seu objectiu era fer aquests jocs que van fer a Barcelona i que a més ell va triar quins serien els símbols, no tots, però en bona part dels símbols, el PBT aquest d'any, com que aquí a Tarragona no s'ha vist massa, perquè tampoc no s'ha vist massa res, però aquest PBT, que a més, quatre edicions després va desaparèixer, va desaparèixer, vol dir que algú va provar, va desaparèixer i van haver de construir un altre, etcètera, etcètera, doncs ell ho va idear ell. I el va idear a partir precisament del seu pensament polític, que no era franquista, era falangista, era, doncs, la seva idealització del món grec no era de l'esport, era precisament perquè bona part del feixisme europeu havia construït un relat sobre el món grec que situava el món grec com el seu antecessor ideològic. I ell, construint tot aquest imaginari dels jocs, no es va acabar, diguéssim, situant el PPT, les tres anelles aquestes, etc etc etc. Això no importa massa, perquè de fet, la major part dels articles aquí parlen d'aquí. I aquí és flipant. O sigui, jo crec que el dia més trist i patètic de la història d'aquesta ciutat, bueno, n'hi ha hagut uns quants, però aquest, el dia que el Ballesteros va fer una roda de premsa dient que no es faria el 2017 sinó el 2018 i que això era una gran oportunitat per la ciutat, jo crec que aquí se va arribar al límit absolut del cinisme i de l'estupidesa. I a més, amb un públic que eren un munt de periodistes que enviaren l'any de l'Ecos de Tarragona i aquí on tindré, diguéssim, una sort. I no vull dir que els de Tarragona diguéssim no opinessin sobre això, però bona part dels amos dels mitjans no deixen opinar sobre això. Per tant, bé, sí que deixen opinar una sola cosa. És a dir, que era una gran oportunitat que no es fessin el 2017 com era previst, sinó el 2018. És molt divertit perquè avui encara, quan vas tombant per Catalunya, te vas trobant en alguns bars copes de Tarragona 2018. I jo us recomano que se les guardeu perquè doncs, fa gràcia de veure allò que realment són l'única competició esportiva internacional que s'ha hagut de canviar d'any per la incompetència de l'organització.
perquè hi havia tres casos més, o quatre, que surten explicats, una gran catàstrofe natural, que és no sé quins que s'havien de fer a la serra de Guadarrama, em sembla que era, no hi havia neu, és igual. Els únics que s'han canviat l'any per incompetència, perquè és directament això, són aquests, que van passar en aquesta ciutat i van ser explicats com una gran oportunitat. Però és que no només això, l'Ajuntament de Tarragona va aprovar una moció que deia, un cop se van acabar, que els jocs havien sigut un èxit. Diguéssim, i aquí arribem a un punt encara més d'absurditat i d'estupidesa total. Perquè des de fora de Tarragona, els jocs han sigut vist com un desastre absolut. Però per quatre tonteries. Perquè quan qui en sap de veritat escrigui llibres sobre els jocs i el publiqui, aleshores el que tindrem serà un retrat, diguéssim, no de les quatre tonteries que van sortir de cada fora, amb les quals, evidentment, la cosa anava per la meva, sinó directament de la putrefacció interna que havia dintre allà. Per què aquesta putrefacció? Perquè tot en aquest resultat depèn del mateix. I depèn, un, d'una transició mal feta. Algú dirà, home, la transició sempre s'ha fet mal feta. Sí, és veritat. Però aquesta ciutat de forma especial. En aquesta ciutat, si avui mireu l'estructura de l'Ajuntament de Tarragona, veureu que el secretari de l'Ajuntament mana sobre el mana. Té poder estar damunt de la meitat de l'estructura de la ciutat. Alejandro Fernández, una persona que cito perquè ho va dir ell, va dir un dia que el primer que faria d'arribar a l'alcaldia de Tarragona seria canviar això, perquè no tenia cap mena lògica, no hi havia cap altra ciutat dintre d'Europa on l'estructura depengués de la Secretaria General. La Secretaria General és una cosa que s'utilitza, per no ser allò que fas, doncs segueix els coordinats que ha de seguir, etcètera, etcètera, etcètera. No per anar a negociar tots els terrenys dels Jocs Mediterranis. Això, i no estic dient que això fos il·legal, no estic dient que això fos delicte, que no ho era. Però el secretari d'una ciutat com aquesta no té la feina d'anar a negociar la compra i venda de terrenys per fer uns Jocs Mediterranis. Però en aquesta ciutat tots sabem que l'espai dels Jocs Mediterranis era l'espai on havia d'anar la ciutat esportiva del Nàstic. La ciutat esportiva del Nàstic que havia, diguéssim, situat allà fa 10 anys o 15 un senyor que és el regidor d'urbanisme de la ciutat real. I per tant, doncs, si anem situant tot això, entendrem què passa. I tot això no és il·legal. Jo estic dient de veritat que no és il·legal, el que passa és que s'ha d'explicar, perquè si no hi ha coses que no s'entén. En canvi, si comença a explicar-ho, comença a entendre algunes coses. Comença a entendre per què el secretari d'aquest ajuntament s'esforça fins al final de les seves forces i intel·ligències per tal de fer fora una regidora que està aquí al meu costat a través, diguéssim, d'una interpretació legalista de les lleis que ell sap perfectament que és incorrecta. I ho sap, i li diuen altres regidors que estan davant seu, precisament perquè, per sort, entre els regidors avui hi ha gent que ha estudiat dret i que sap que algunes barbaritats que alguns com jo ens en passaríem i diríem que no, però sense saber què, doncs són barbaritats i mentides. Quan això passa, doncs entenem moltes coses. I entenem coses que cal entendre perquè si no ens quedem sempre a mitges. Entenem que pràctiques que es produeixen en aquesta ciutat, no sense ser delictives, són formes que s'han produït a altres ciutats, com València, Marbella i altres llocs, i sempre ens diuen que no podem utilitzar aquests exemples, que els utilitzem perquè estan fent exactament el mateix, i és que en lloc de requalificar terrenys, el que es fa és intercanviar terrenys. Com que l'Ajuntament no té diners, jo te dono aquest terreny a tu a canvi de que em deixis obrir la part de baix del teu edifici per tal de que tots puguem anar a veure la font dels lleons. I on està aquí, diguéssim, els diners que desapareixen? Doncs amb qui qualifica els terrenys que s'intercanvien. Nosaltres vam assistir a un ple en què, no un ple, amb una, no sé què d'allò, és igual, amb una comissió informativa d'economia en què es va proposar que es canviés, que Tarragona, arquitecte municipal, volia dir un arquitecte de Tarragona. I no vam entendre res quan va passar això. Per això tenia una intenció bàsica. Qui qualifica què valen els terrenys municipals és l'arquitecte municipal. I si tu
dius arquitecte municipal a qualsevol dels arquitectes de Tarragona, te pot qualificar un terreny que tinguis com a ajuntament algú que no sigui l'arquitecte municipal, que és una figura igual que la de secretari, igual que la d'interventor, igual que la de qualsevol altre. Però això es va aprovar en una reunió davant nostre sense entendre que estaven aprovant, perquè clar, què és això? Després t'acabes assabentant de què està passant. Cada un d'aquests petits canvis, d'aquestes intervencions i no sé què més, tot això té a veure precisament amb aquest poder, que és un poder, és un poder que no ve de la burgesia en bona part, sinó que és un poder que ve, diguéssim, gairebé del feudalisme. Del feudalisme no entès com a medieval, sinó com aquell que mana damunt de les persones de forma absoluta. Aquell que, com que te dona feina, diu, porten 100 persones a l'acte del PSC que farem aquest cap de setmana i 100 treballadors de l'Ajuntament, de segons quin departament en concret, fan caps a l'acte del PSC per tal d'aplaudir a l'alcalde i sortir davant de les fotografies de la premsa, que evidentment les farà en aquest cas, diguéssim, que queden ben lluïnes i ben d'allò, si és que aquells que decideixen sobre la ciutat han decidit que el PSC és la seva aposta per tal de continuar manant. Si decideixen que és Ciudadanos, que en bona part ho han decidit, doncs aleshores el que veurem serà aquesta mateixa gent participant a l'acte de Ciudadanos, asseguts a les cadires de baix, explicant-li a la persona que estigui aquí dalt, que no serà cap de n'altre, sinó el líder de Ciudadanos de la ciutat, doncs què és allò que ha de fer a partir del moment que passi a manar o no. Aquestes coses a vegades semblen dures i sembla que diguéssim una LRF, i és mentida. L'important de tot això és que sabem que és possible canviar-ho. I aquí diguéssim hi ha diguéssim, el gran drama dels que manen a Tarragona i a tot arreu. No faré cap lloança de democràcia representativa perquè no m'interessa per a res, la veritat, però sí que és veritat que la participació dintre de l'espai municipal el que comporta és tenir aquesta informació, igual que tenir una altra, pot tenir qualsevol altre dels regidors. I que no ho diguin, i que no ho expliquin en veu alta, és també, jo crec, una cosa per dir-los que potser n'hi ha prou, que ja és hora d'explicar tot això que estem dient, o que estic dient, perquè ara no parlo com a regidor, sinó parlo com a jo mateix, perquè això és una informació que és no només contrastada, sinó pública. I he dit, no és constitutiva de delicte, però aquí surt explicada precisament perquè quedi constància de cada una d'aquestes coses i de moltes altres, perquè n'hi ha moltíssimes més, perquè de fet no s'acaba mai. O sigui, si comences a escapar, la cosa se'n va. Aquesta ciutat, a més, té un capítol dedicat que es diu La caspa a Tarragona. Sobretot, això de la caspa a mi, diguéssim, no és un concepte que utilitzi molt, però l'Albert Ventura, que estava al darrere, utilitzava un concepte quan estava com a assessor del grup que deia s'ha activat el meu cap quan sortia les notícies del diari i a més tenia raó. I aleshores aquí surt un recull, diguéssim, d'explicacions d'aquesta caspa. I aquesta caspa, diguéssim, té moltes formes, però bueno, la que surt aquí és una mica la previsible. En aquesta ciutat del 2013 es va fer un procés de beatificacions de morts de la Guerra Civil, que no morts de la Guerra Civil, morts d'un dels bàndols de la Guerra Civil, els viats, evidentment, no poden ser d'un bàndol, això ho sabem del tot, tenim clar que a dia d'avui encara no tenim... La ciutat aquesta ha provat adherir-se a la querella argentina, és a dir, a la denúncia internacional contra l'estat espanyol per crims contra la humanitat produïts entre el cop d'estat de Franco i l'acabament del 75 del seu mandat. Ho ha provat, això? No cal que feia la pregunta. Sabeu què hi ha posat l'Ajuntament per tirar endavant aquesta querella argentina a la ciutat? Doncs un espai perquè es pugui reunir la gent que de forma voluntària es va dedicar a picar tots els processos de judici i de penes de mort i diuen que al posar-hi els serveis jurídics, tot i que el servei jurídic que va ajudar a fer això no era l'Ajuntament. És a dir, res. En canvi sí que va insistir i va organitzar i va sortir davant de tothom dient que s'havia de endavant aquest procés de beatificacions perquè, bueno, allò que diuen, no? Generava ingressos per al turisme de la ciutat. Hi ha fuites, però sí, sí. A banda d'això surten uns articles que són uns articles que es diuen... Bueno, són articles sobre Setmana Santa. Són articles... Jo soc anti-Setmana Santa, no tinc cap mena d'allò, i a més aquí respecto molt a la gent que és pro-Setmana Santa,
El que passa que algú sigui per la Setmana Santa no impedeix a mi opinar sobre la Setmana Santa. La meva opinió, a més, perquè no influeix sobre ningú, pot ser doncs, tan àcida o bruta com aquesta que s'expressa aquí. Són articles escrits precisament en anys de Setmana Santa en què participava, diguéssim, com a mirador de la gent que passava per donar minuts que anava, diguéssim, a Setmana Santa. Si us ho llegiu ja veureu de què va, però són una mica doncs, durillos, perquè realment jo crec que s'ha de ser davant d'això. Però també surt una cosa que és un conte sobre de la Tecla aquesta que tenim com a d'allò, com a patrona de la ciutat. És un conte que vaig fer quan vaig llegir un llibre de l'Aureli Capmany explicant la història de Santa Tecla. És flipant, jo crec que se l'hauria, diguéssim, d'agafar i explicar de formes diverses. Jo em proposo una, que doncs, diu la història de la Tecla, la nena que va aprendre a dir que no, i que explica precisament, diguéssim, aquesta intervenció d'aquest home que li diuen Sant Pau, no? Que això està flipant que un col·le tingui el nom de Sant Pau, sabent, diguéssim, lo procedir del personatge. Bueno, avui Sant Pau estaria tancat a la presó, per sort, perquè bé, és un personatge increïble. La Tecla aquesta s'enamora bojament d'ella, sent una ultramenor, s'escapa de casa per seguir-lo i quan, diguéssim, la Tecla intenta intercedir davant de la gent que intenta perseguir Sant Pau o no sé què més, com a mínim la de Cabanya explica que Sant Pau el que fa és marxar corrents, deixar allà i quan qui pilla, diguéssim, que és ella, que és la que acaba, diguéssim, patint les tortures més bèsties i l'assassinat posterior. Bé, surt això i surt també un enfrontament amb el Partit Popular i els seus voltants. No sé si en recordeu d'aquella frase d'aquell jove del PP que no s'hi ha fet cap, però quasi que m'atreviria a dir que vols fer de Vox, que va saludar aquesta ciutat amb una concentració contra el PP, al moment que el PP estava fent desaparèixer el dret d'avortament i on que un jove del PP va dir a la gent que estava davant que ens enviessin a la dutxa i preguntar precisament en quina, a la de gas o la d'aigua, va dir no, a la de gas. I bueno, això és la defensa que l'Alejandro Fernández va fer del personatge aquest, doncs que era, diguéssim, l'arquetip, diguéssim, de fatxa tarragoní, que, doncs, que coneixeu de moltes formes. Fatxes tarragonins que manen i manen molt. Tenim la contraportada del Diari de Tarragona, el Coll, que és aquest senyor que va ser alcalde de la ciutat, alcalde mediàtic de la ciutat, editor del Diari de Tarragona, i que a mi m'agrada molt perquè és molt sincer. Aquest és un article que vaig escriure jo, que era flipant. Se mori Lutero Molina. I Lutero Molina, falangista, que quan s'acaba el seu enterrament, tots els camises viejes aquests aixequen el braç i comencen a cantar el cara al sol, i això va ser una imatge que va trasbalsar una mica, perquè era el sogre de tot el Gallardón, no? I Oriol Tarragona va a la columna del Coll, sortia un article recordant la seva gran amistat amb aquell gran amic que es trucaven dues vegades a la setmana i l'injust que havia sigut la història amb Lutero Molina, diguéssim, no tenim molt un dels personatges més importants, no, de la història d'Espanya. M'agrada el Coll perquè és un fatxa, diguéssim, que no té cap mena de problema, em diu directament, però jo crec que bueno, està bé també veure. Igual que quan aquesta ciutat vam tindre la desfilada pels carrers d'un grup de neonazis que van ser permès pel govern civil, al mig dels quals hi havia l'assassí, no l'assassí probable, l'assassí de Guillem Agulló, i que va, el 12 d'octubre, amb una manifestació en aquesta ciutat, va vindre, de fet, va venir a rebre un homenatge, pràcticament. I aleshores, evidentment, com passa sempre, la policia d'aquesta ciutat, que no és només la municipal, però tota la que ve al seu voltant, es va dedicar a fer allò que sempre fa, és a dir, a permetre als feixistes ocupar l'espai públic i no ocupar-lo d'una forma, diguéssim,
banal, sinó ocupar la rambla de la ciutat amb una desfilada doncs, de feixistes que avui estem veient cada cap de setmana com s'està produint. Les imatges que avui estem veient cada cap de setmana en què Vox munta els seus parapetos arreu i la policia deté, persegueix i empresona, com aquesta setmana passada a Barrut, a persones que enfronten els feixistes que estan ja, diguéssim, a un peu de tenir la potència suficient com per no ser majoritaris, però per decidir coses com la política migratòria de la Unió Europea, el Parlament Europeu, i això apunten les previsions d'allò, jo penso que les hem de guardar, perquè quan tornem a explicar la història del feixisme, perquè la tornem a explicar i la tornem a explicar, aquestes imatges i aquells que diuen que és un dret democràtic el feixisme que se passi pels carrers i munti xiringuitos cada una de les setmanes, jo crec que com a mínim hem de tornar a recordar els seus noms, perquè si no tornem a caure en el contrasentit de que haurem permès que creixés la serp aquesta i haurem vist com creix al nostre davant, haurem odiat allò que ha passat als anys 30 i estarem no aturant això que està passant avui mateix, que torna a ser el mateix d'una forma diferent, perquè mai se reprodueix la història. Avui, evidentment, el feixisme no explica públicament el que vol és extermini dels rivals, sinó que diu que, és que el que vol és tot això que ens sentim, que és la tornada directament a manar ells i ja està. Jo vaig acabant perquè veig que el tercer ponent acaba d'arribar. Marc Portadellos, que és qui havia de tocar la guitarra i cantar, s'ha quedat a Sant Sebastià, allunyat de Tarragona, i per tant avui no actuarà. Però l'última part del llibre es diu Contra els lladres, n'he parlat ja bastant, però és Contra els lladres perquè és una mica un resum de tots els lladres que he anat anomenant fins ara, i comença amb un que es diu Artur Mas. I el tira es diu Artur Mas, lladre com ton pare, perquè precisament és un relat d'una manifestació que vam tenir a Reus, perquè també és bo que recordem totes les coses. I una de les coses que oblidem és que la sanitat, l'educació i tot això no s'ho ha carregat ni el PP, ni el PSOE, ni Espanya, ni no sé què més, sinó que en aquest país qui s'ho ha carregat precisament és la dreta catalanista, que avui, reciclada en part i en altra part sense reciclar, diguéssim, s'ha rentat bastant la cara amb tot això que ha sigut el procés. Però aquest article, amb molta gràcia, perquè és un article que ve recuperar de fa uns 9 anys o així, d'una manifestació que va produir a Reus, en aquell moment en què quan l'Artur va sortir al carrer, doncs la gent que estava defensant la sanitat pública, la gent que estava defensant l'escola pública, doncs li plantava cara. I és una cosa que no hauríem d'oblidar de fer, evidentment tenint en compte que les circumstàncies han canviat, perquè no podem dir que ara sigui el mateix que fa 9 anys. Però està clar que avui dia l'escola pública, jo feia classes cada dia, continua igual que ells l'estaven, diguéssim, encarant. És a dir, cap a la precarietat més absoluta, al mateix moment que les coses privades continuen, privades vol dir concertades, per tant que utilitzem mitges paraules, continuen doncs, existint perquè l'Estat, la Generalitat en aquest cas, ha decidit que existeixin, si no, no existirien. Artur Mas tancava el seu últim curs escolar al Vendrell, fent-se unes fotos amb els nens d'una escola, que és Can Joliu, que pot existir, està clar, però sense rebre ni un duro públic, perquè és una escola de l'Opus Dei i no té per què ni un euro. El que passa és que aquest va ser el seu comiat com a president de la Catalunya Autonòmica. La part final s'acaba doncs, amb això, amb tota aquesta llista de lladres llarga, llarga, llarga. Hi ha articles sobre Fomento, hi ha articles... Hi ha quatre articles que quan vaig escriure van generar un munt d'insults i un munt d'allò des de les esquerres i que avui els he penjat aquí i penjant, ja parlo en l'idioma aquest, publicat aquí, perquè també és important que tinguem clar què va passar. Són articles del Matías Vives. Jo el Matías Vives no li tinc ni apreci ni no apreci. Però el Matías Vives va acordar una sèrie de coses amb unes reunions secretes perquè era porta tancada i sense acte a Caixa Catalunya, amb ell l'ha esculpat avui, perquè avui podem dir, aquí no l'acusava jo de res del que l'han jutjat,
sinó d'allò que ell va fer com a representant, en aquest cas, d'Iniciativa dintre del Consell Social de Catalunya Caixa. I allò ho hem publicat aquí perquè continua sent el mateix. És a dir, aquesta gent va decidir al moment en què l'entitat s'estava afonant absolutament i si no hagués tingut una aportació absolutament milionària de diners públics hagués desaparegut, van decidir pujar-se el sou una barbaritat. Van decidir contractar un president que venia des de fora, que els havia de salvar i va afonar encara més, això evidentment no podem saber-ho, però per una xifra completament astronòmica. I això no és il·legal, i per això torno a publicar-ho, perquè el moment que vaig publicar-ho, va haver un disseny que deia esteu atacant i destruint la unitat de les esquerres. La unitat d'esquerres se'n pot anar a la merda si una part de les esquerres se dediquen a fer coses d'aquest tipus. És a dir, a porta tancada, mentre una entitat pública, que era una caixa, s'estava... Bueno, havia sigut una caixa, no era una caixa, tenia el nom de caixa, però ja no era el mateix. S'estava afonant a pujar-se el sou fins a l'extenuació i després dir que... no hi ha hagut res a fer i no sé què. No era això el que ens jutjaven, ara, diguéssim, els han alliberat de culpa, i jo me n'alegro si voleu, però evidentment l'acusació era per una altra cosa molt diferent i és una utilització ètica precisament d'un diners que no eren ètica, mai en aquest cas, que no eren seus. I acabo, si Jani vols prendre l'escenari i el micro, per tancar... Llavors això sempre és un repte i és molt més complicat, perquè un epíleg per una persona que tens a prop a nivell afectiu. Però com crec que l'honestetat intel·lectual i afectiva de ser la primera cosa, quan vaig escriure l'epíleg, vaig posar en evidència la diferència, no vaig posar en evidència, vaig dir la diferència que ens tenim amb el Jordi, el tema dell'independentisme, della partecipació alle istituzioni. Però encara això, amb el Jordi, discutint, a vegades discutint, alterant-nos, posant, aixecant la veu, per part meu, per part seva, és igual, a vegades discutint de bon rotllo, sempre hem pogut discutir, perquè crec que l'eina que tenim ara mateix en aquesta situació de pau social que estem vivint, la discussió i la creació d'un pensament que sigui alternatiu al que està dominant la realitat avui en dia. Un pensament que tingui en compte però no només la diferència que pot existir entre el joc de joc, sinó que tingui en consideració les diferències, les experiències històriques que han viscut, que s'han viscut a la llarga de la història, sobretot d'aquestes últimes 150 anys, les experiències, les derrotes, com es dirien, perquè són la base on s'ha de començar per poder crear un pensament diferent. Llavors, a mi... Torno a repetir-me, estic una mica improvisant perquè no me tenia gaire preparat el discurs, però m'agrada estar aquí, m'agrada estar a compartir espai amb el Jordi, no vull parlar de mi, de primera persona, de la meva experiència amb el Jordi, però sí que m'agradaria que s'obrés un debat aquí o un altre lloc, un debat col·lectiu sobre temes que són importants per el moviment de protesta, per el moviment d'emancipació, diguem-nos com
giorno matí, amb els seus escrits, té la virtut que quan arriben moltes persones té la capacitat de dir les coses amb molta claretat, a vegades amb ironia, altra vegada amb punyeteria, però té la capacitat, té aquesta capacitat, aquesta virtut que s'ha d'aprofitar. A més, com ja vaig, com vaig escriure el pròleg, és poligròfan, escriu de tot. Pots escriure de poesia, pots escriure de literatura, pots escriure de història. És per això que és un personatge que... És un personatge, no? És una persona que és una persona que... és una persona que té la capacitat de dir en molts àmbits diferents, de l'àmbit més llibertari a l'àmbit de l'espai més independentista. Bueno, jo faig només aquest petit apunt, espero que hi hagi més debat, més preguntes i que podem discutir junts. Bueno, gràcies Jordi per haver-me convidat i ho sento que no he pogut preparar gaire discurs. Gràcies.